L'any 2020 va ser l'any de la solidaritat europea amb els fons de reconstrucció i aquests fons s'han distribuït, se distribuiran els propers anys en funció dels països més afectats per la pandèmia. Ara tenim aquesta mateixa solidaritat europea que se trasllada en el conjunt de l'Estat amb unes comunitats com la nostra, com la de Balears, que ha estat fortament afectada per la pandèmia, per el tema turístic que tots coneixem i, per tant, tenim aquests ajuts directes de gairebé 1.000 milions d'euros que els hem de desenvolupar amb eficàcia, amb rapidesa i que són un estímul sense precedents per la nostra comunitat i que van de la mà de salvar vides i de vacunar. Per tant, aquests fons són històrics i són un fons que ens ajudaran a sortir d'aquesta situació que tenim actualment a Balears.